recomanaria a qualsevol persona poder viure aquesta experiència. Fa que la gent cresqui com a persones i un nivell humanístic fantàstic. Allò m'ha fet créixer com a persona. Un avantatge pues, que utilitzem molt la veu quan som els professors és que, com que aprens a emetre la veu, evites problemes de gargamella. Jo, per exemple, patia una faringitis crònica i des de que canta ara ja no la tinc. I és una experiència molt gratificant, aporta moltíssim i per això vos animo a tots a venir cantant les corals de la UIF.